trobada del Club Voltà. El passat diumenge 2 d'octubre, el club convocava els seus associats per fer una sortida amb les clàssiques, compartir taula i fer carreteres poc transitades, ideals per a aquestes joies que cada vegada tenen més adeptes. Tot començava i acabava a Castellcir, i els botaqueros assistents tenien per endavant una ruta, un dinar de germanor i un acte a l'Ajuntament del poble dedicat a Claudio Curieses, fundador del Club Voltà. Us deixem amb el reportatge on els protagonistes ens ho expliquen. Oriol, explica'ns què heu fet avui els voltaqueros del Club Voltaco. Bon dia. Doncs mira, avui ens hem trobat i hem fet una ruta per carretera, que hem sortit des de Castellcir, hem baixat a Granera, a Monistrol de Calders, i hem pujat i s'han ajuntat poder una trentena de motos, i hem fet un esmorzar allà a casa, llavors ens hem sortit, hem fet tota la ruta i ara estem aquí al Rentador de Llana, que és un lloc antic que hi solem venir a fer els vermuts, sobretot a l'estiu és un lloc molt fresquet, on antigament es rentava la llana. I ara la gent està fent el vermut, d'aquí sortirem al restaurant i després per la tarda anirem a l'Ajuntament de Castellcir, que es farà un visionat d'unes entrevistes que va gravar el Claudio Curieses, que és la persona que va fundar el club al 1990. No? I d'alguna manera això és una activitat encoberta, perquè el que volem fer-li és un homenatge al Claudio Curieses, que per motius de salut no ha pogut venir. Vindrà el seu fill amb la seva representació i el club li entregarà una petita placa i, bueno, i intentar que almenys ho gravarem tot i ho pugui disfrutar, encara que sigui des de casa, però fer-li un petit homenatge a ell que va fundar el club i ara pues, està en una situació que no es troba bé, i li hem volgut fer aquest homenatge i aquest reconeixement. I això és tot. Felicitats. Molt bé, gràcies a tu. Bueno, Ferran, explica'ns com ha anat la ruta. Bueno, pues mira, hem fet una ruta de 27 motos, uns 100 quilòmetres, per les carreteres d'aquí del Moianès, super tranquil·les. Hem tingut molta sort amb el que és octubre, encara no hi ha humitat. I bueno, pues molt disfrutones les carreteres que els hi van bé a les Voltacos. Carreteres amb molta curva, tancada, i bueno, ho hem passat bé, hem fet un parell de parades. Per reagrupar, i bueno, hem tingut visites del Romero, antics voltaquistes de tota la vida, i bueno, aquí estem al Rentador de Llana i després anirem a dinar. Mira, hem vingut diverses generacions, aquí està el meu pare, i jo sóc el seu fill, i també ha vingut el Romero amb el seu fill, i el Romero mecànic de Voltaco de tota la vida, o sigui, diverses generacions per aquí, tots contents. El teu pare també és voltaquista? Pues sí, soc voltaquista des de que tenia 18 anys, des de que em vaig treure el carnet. I per això ho soc jo, lògicament. Vaig córrer trial, motocross, enduro, i bueno, vaig fer els pinitos fins que em vaig fer mal i ja ho vaig deixar córrer. Quina valoració fas de la trobada d'avui, un voltaquero com tu? Bueno, és una trobada magnífica, no? Perquè veure totes aquestes màquines d'aquella època amb aquestes persones que les conserven i estan perfectament restaurades i a punt, és fantàstic. Més emotius va ser el reconeixement a Clàudia, on el seu fill va representar el seu pare. Yo a Clàudia hace muchos años que lo conozco, sí que os voy a decir que cuando tomé el relevo a Salva y lo llamé y le dije, oye Clàudia, tal, que viene al club, tal, y me dijo, bueno, te pagaré este año, pero te voy a dar la cuota y tal,
Pero acuérdate que el dinero tiene que servir por algo. Y si no lo haces bien, el año que viene no te pagaré. Ya veremos. Y después, ahora la última vez que nos vimos, que fue en Paseña, en el Butaco Dei, estuvimos hablando y tal, y estaba muy contento porque dijo, o sea, estoy contento porque he llegado aquí y me he encontrado la carpa del club, con ropa, con gente allí, que son los mismos socios que echan a mano. Había la presentación aquella de las matadores, había la gincama. Y bueno, él estuvo contento de llegar allí y encontrarse pues otra vez en su club, que bueno, se hace lo que se puede, pero por lo menos estamos ahí, intentamos hacer cosas para que el mundo bultaco este pues siga girando. Entonces, quería entregar esto a Claudio Junior, para que se lo haga llegar cuando pueda. Es una pequeña placa que... Buenas tardes, vamos a ver, voy a grabar este vídeo para mi gran amigo Claudio Curieses, que a pesar de diferencias que hayamos podido tener y bueno, siempre han sido más por terceras personas que no por nuestra amistad sincera y directa, y quiero agradecerle a Claudio todo lo que ha hecho por la marca, por Bultaco, y que sepa que, bueno, que nosotros esperamos y deseamos que siga haciéndolo durante muchos años. Y la verdad es que la fundación del Club Bultaco, la colaboración que tuvimos, todas las carboladas que hicimos, todos los eventos que hicimos, las cenas con don Paco Bultó, esto no tiene precio. Y Claudio, lo único que quiero es que ojalá muy pronto podamos repetirlo y que sinceramente, bueno, tú y yo mantengamos esa amistad durante muchos años, que bueno, por motivos profesionales, por muchos motivos, no hemos podido tener una relación directa, pero siempre estamos ahí y siempre cuando nos necesitamos sabemos que estamos aquí. Claudio, un fuerte abrazo, una fuerte abrazada, mejórate, cuídate mucho y te queremos ver muy pronto con tu metralla pintada de astro dando gas por todas partes. Un abrazo muy fuerte, Claudio. Gràcies a tots per fer-ho possible. Aquesta diada que els bultaqueros recordaran. Autos històrics. Subscriviu-vos al canal.